Per assegurar l'equitat entre les persones, la igualtat d'oportunitats, només hi ha una manera, només n'existeix una, que no passa per l'assistencialisme, sinó que passa per donar a tothom les mateixes oportunitats. I que hi hagi equips... Que es faci una política i que una família tingui un seguiment. Però al final l'externalització, ja sigui externalitzada a organitzacions, associacions o la societat civil i l'externalització privada tenen un punt en comú, que és la manca de control per l'ens públic de que l'atenció a les persones s'està fent amb garanties. Moltes famílies treballadores s'han vist empobrides o precaritzades per el cost, per al valor de la vivenda. Totes les coses que van dir, sí, hem fet una comissió, sí, hem fet no sé què, hem intentat tal, ha estat amb un únic objectiu, que és tapar el problema, no solucionar el problema, i això es va repetir. I foto. L'alcaldessa o l'alcalde de torn ha de ser el primer a evitar un desnonament.